Bon dia a tothom. Li haig d'agrair molt al doctor Torralba la iniciativa. Quan em va dir, ostres, Elvira, jo t'he sentit que al col·legi esteu fent moltes coses amb el tema de conciliació, m'agradaria molt que vinguéssiu a parlar, és un tema que heu tractat i jo penso que el doctor Torralba sempre ha sigut un visionari, sempre ha intuït quins són els temes que són cabdals per la supervivència del que estem fent, no? En aquest cas del Fòrum Quirúrgica, és la supervivència de la medicina privada amb els canvis de paradigma que van apareixent. I un d'ells és la feminització de la professió. Ell va dir, parla de conciliació i feminització de la professió. Jo he triat aquest títol, que al final dic, és que no és la medicina del futur, és que és la medicina del present. O sigui, jo vaig a parlar que implica ser metgessa, la medicina del present, i penso que el debat, jo us aportaré els números perquè ho hem treballat, però jo us aportaré una miqueta el contorn per poder fer després el debat, però crec que aquest tema, com dic, és la part visionària que té el doctor Torralba, té especials implicacions a la medicina privada. I on s'hi posa la gent en sèrio, o tindrà un problema gravíssim de supervivència. Molt més que la medicina pública. I després donaré una miqueta els perquès i possiblement serà la manera que podem començar el debat. Jo no sé on haig d'enfocar perquè això passi. Cap avall? No. Va. Jo he estructurat doncs així, amb una mica de preàmbul per donar-vos algunes i sobretot perquè us aportaré algunes dades. I una de les coses que hem fet al Col·legi de Metges és precisament fer un document de conciliació i ara estem en el moment de desplegament d'aquest pla de conciliació i després deixaré una diapositiva amb algunes idees pel debat. Us haig de dir que em sento especialment orgullosa de pertànyer a un col·legi de metges que per primera vegada en tot l'estat espanyol i la primera vegada a Catalunya hi ha una junta de govern amb més dones que homes, que reflexa paritàriament què és el que està passant a la medicina actual. I amb gent molt potent que ens ajudarà i ens ajuda a donar i a considerar alguns aspectes del debat que fins ara no s'havien posat sobre la taula. Per entrar directes en matèria, aquesta és la realitat de la nostra piràmide. Per primera vegada fa un parell d'anys hi ha més dones que homes a la piràmide, però evidentment a les edats més grans hi havia un predomini d'homes i la realitat nostra i aquest futur ja present és aquí. De cada 3 metges, 2 són dones. Això és la realitat actual, per sota dels 50 anys. Però hi ha un 70% d'estudiantes de medicina. O sigui que és possible que això encara canviï una mica més. Un dels aspectes que hem de tenir i considerar en debat és que no triem el mateix. Tenim inquietuds diferents. Això és un fòrum quirúrgica. La cirurgia general, la cirurgia ortopèdica la trien més els homes que les dones, encara actualment. Això és actual. I les dones trien més medicina familiar i pediatria, per exemple. Això és una de les dades que hem de tenir i considerar. Va sortir ara fa molt poc, a l'abril del 2018, va sortir aquest article que va ser molt debatut a les redes socials perquè van fer aquesta anàlisi, una anàlisi molt complet i molt ben documentat, perquè per primera vegada s'havien trobat als Estats Units que tenien més estudiants de medicina, dones que homes. El fet que siguem més dones que homes fent medicina és una cosa general a tota Europa. Però als Estats Units encara hi havia un predomini d'homes, però ja no és així. I aquest canvi que en petit de paradigma va fer que fessin un anàlisi exhaustiu. Us posaré 2 o 3 dades importants d'aquest estudi. Dades ben documentades, amb bibliografia potent. Les dones metges tenen millor interacció amb els pacients. De fet, hi havia estudis que mostraven clarament
analitzaven que l'estada amb el pacient era de més qualitat, els escoltaven més, tenien més empatia, tenien més en compte els aspectes socials i tenien solucionaven millor els problemes. Això en medicina primària. Què passa amb resultats de salut? O sigui, amb resultats de salut, fixeu-vos, això és amb cirurgia. També hi havia estudis que mostraven que els malalts hospitalitzats que eren tractats per dones tenien menys mortalitat i els malalts operats per dones tenien menys mortalitat. Això no vol dir que les dones metges siguin millors que els homes metges. Hi ha dones que no són tan bones com els homes i homes que no són tan bons, però que en general aquesta idea que tenim, la feminització de la professió, és més aviat una oportunitat. És una oportunitat, no és algo que canviï a malament. Ans al contrari, pot ser que hi hagin alguns aspectes que inclús millorin de la pròpia atenció sanitària. És veritat que el perfil masculí moltes vegades és més agosarat, és el que intenta potser provar coses noves que a vegades suposen algun risc i també fa avançar. Per tant, jo penso que l'única idea que llenço és que és una oportunitat i que pot arribar inclús a ser millor pels pacients. Però, en el mateix article, fixeu-vos que també posa que les metgesses pateixen discriminació per raó de sexe. I sembla que allà és molt més palès que les dones cobren un 25% menys de sou que els homes, però que elles autodeclaren que molt sovint es troben que són discriminades en els llocs de lideratge pel fet de ser dones, pel fet de voler conciliar, pel fet de tenir fills petits i no poden accedir als mateixos llocs. Deixo els temes per la reflexió. Quina és la realitat? Doncs aquí passa exactament el mateix. Aquells eren números americans, aquests són números de Catalunya. Són números de Catalunya. Hospital Clínic. Quantes dones arriben a progressar des del punt de vista de la carrera professional? Hi ha un sostre de vidre. Per cada 4 metges que arriben als nivells superiors hi ha una dona i 3 homes. És veritat que hem dit que la població no és una piràmide, la piràmide ha canviat dels 50 cap en sota, però segueix sent una realitat. Possiblement aquest número ha pujat una mica, però no és en absolut paritària quina és la realitat. Quin és l'altre aspecte que ens trobem? Doncs, malgrat ser més dones que homes, en els hospitals apenes, potser ara està millorant una mica i estem més al voltant del 20%, però els lideratges d'equip, els caps de servei, direccions assistencials, estan més encàrrecs amb els homes que amb les dones. No a la primària, que com us he dit, a la primària pràcticament està dominada per les dones. Passa el mateix amb la docència. Hi ha molts més homes fent com a catedràtics professors titulars, 75% versus un 20% de dones, tot i que ja us he dit que la proporció és inversa com a estudiants. I el mateix passa amb la investigació. Es concedeixen el mateix nombre de beques i de fons a la investigació a dones que homes. Per tant, en el moment que competeixen per igual, obtenen el mateix, però solament un 4% són responsables dels centres d'investigació i un 10% responsables dels equips. Per tant, la realitat és aquesta. Les barreres que posen en alguns dels articles, aquest també és molt recent, és això, jo penso que són coses que potser podrem debatre entre tots, no? Però una de les que posa com a importants és que no hi ha polítiques de suport a l'equilibri entre la vida professional i la vida familiar. I això és un hàndicap que afecta sobretot a les dones. Tot i que quan fem l'enquesta que cada any es fa, cada any no, cada 2 o 3 anys es fa en els col·legiats, veiem que declaren quasi bé per igual dones i homes tenir força dificultat per poder compaginar la seva vida professional amb l'atenció dels fills, que és la part més important. És diferent quan parlem de la vida personal, però quan parlem directament de la vida i l'educació dels fills, els homes se senten tan bé. Els homes metges senten que tampoc
poden atendre'ls adequadament. Però aquests són els números de veritat. Qui concilia és la dona, metge, no l'home metge. I això són dades de l'any 2014, però l'enquesta d'aquest any és exactament igual. Les dones són les que s'acullen a la conciliació, a la reducció dels horaris. I tot això lacra el seu desenvolupament professional. Si nosaltres no fem cap mesura perquè això es tingui en compte, doncs va en contra de les dones poder progressar des del punt de vista professional. Em deia ahir, quan comentava en el tren de tornada amb algunes metgesses que són del clínic, i em deien és que els homes del meu hospital, quan s'agafen o s'acullen a la reducció per tenir cura de fills petits, són per fer un màster de gestió i progressar. Fixeu-vos la diferència. No hi hauria cap dona que se li acudiria demanar això que no sigui per fer la finalitat que toca, que és per la que ho demana. En canvi, per la dona suposa un lacre en la seva evolució professional i per l'home pot ser inclús una oportunitat. Estic parlant de la medicina pública, òbviament. Això també és un dato que hem de tenir en compte perquè, a més, hi ha una àmplia part de la medicina privada que està compaginada amb la medicina pública. I aquestes dades són espectaculars. Homes i dones metges treballen una mitjana més els homes ben bé 10 hores més que les 40 que teòricament tothom treballa, i és més que la població general, i la dona treballa com a mínim quasi 6 hores més. Però la càrrega familiar recau encara més predominantment sobre la dona. Per tant, el fet que no estigui treballant efectivament, millor fent la seva feina de metgessa, sí que gasta bastant de temps, o molt més temps que l'home, en la de tenir cura de la casa o dels fills. I la dona metgessa té un altre problema, i és més susceptible a patir el que en diem a tenir estrès, ansietat, i la nostra especialitat, en principi els metges en general, tant homes com dones, puntuen molt superior en la seva, en el mateix nivell social, per dir d'una manera. Fixeu-vos quins són els números de la població general i quins són els números estudiants i dels metges. Vull dir, això és a la mateixa categoria, com tenim que els metges i les metgesses estan molt per sobre amb patiment i amb ansietat i amb risc, que se'n diu que és un test de mala salut mental que no reflecteix que estiguin pitjor, sinó que tenen més possibilitats de patir esgotament. Aquesta és l'escala de fatiga i ho veiem clarament. Els homes tenen un 40% dels homes metges i les dones pràcticament un 60%. I això passa perquè és una carrera molt exigent que necessita de la formació continuada per exercir. Necessites moltes vegades de donar o tenir activitat docent. Hi ha gent que té inquietuds investigadores, hi ha gent que té aspiracions de fer feines de gestió, de representació, de coordinació, i evidentment la dona moltes no vol renunciar a tenir la cura dels fills, a participar de la seva agenda social, i s'implica més amb la logística, com heu vist, familiar, perdoneu, que m'ha girat. Ai, Déu meu, tirem enrere, no sé per què. Tirem enrere una mica, 2, un altre, aquí. I a sobre, com a dona, en el moment actual, totes volem estar estupendes, fer gimnàsia, estar en bon estat de salut, tenir temps per la parella, tenir temps per l'oci, i es dona una situació que totes les dones comencem la maternitat en medicina molt més tard. És una carrera molt llarga, que quan et situes i comences a tenir fills, i quan tens els fills petits, i això és una cosa que hem objectivat al Col·legi de Metges, també resulta que llavors tens un rol com a filla. Tens els pares grans i tens encara que tenir cura dels nens i a sobre dels pares grans, que a més, quan la dona és metge, encara s'hi aboquen més i creuen que és més necessària que no d'altres. Llavors, tot això té una implicació. I és per això que en el Col·legi de Metges nosaltres vam fer ja
l'any 2016 vam començar el desenvolupament i el vam presentar el 2017, un document de conciliació de la vida laboral, familiar i personal. Vam incloure homes en el document perquè penso que la conciliació és cosa de tots, no només és la dona que ha de conciliar. De fet, jo sempre dic, parlo de la meva experiència personal, jo tinc una carrera professional, com ha dit ella, rica. Jo estic com a vicepresidenta del Col·legi de Metges, segueixo en actiu fent d'anestesiòloga a l'Hospital del Mar, porto un grup d'investigació a l'IMIM i coordino, i a sobre tinc un grup de música, tinc 2 fills, he tingut un pare fins ara amb demència i una mare de 88 anys que està estupenda, i a pesar de tot, doncs tiro això, però jo he pogut fer aquesta vida perquè tinc un home que concilia, perquè tinc la sort que tinc un home que treballa a casa, i que assumeix aquest rol. Jo no m'agradava delegar-lo en una tercera persona, però si sé que els meus fills estan amb el meu marit, jo estic molt tranquil·la. I això és el que passa, que quan l'home no concilia, la dona no progressa. La conciliació és una cosa dels dos. Jo penso que el teniu a la pàgina web i no cal entrar en profunditat. Només dir-vos que hi ha propostes generals, que és una miqueta, algunes a la privada precisament són els punts forts que té la privada, que és la capacitat d'autoorganitzar-te a la feina, no? Promoure ser valorat pel que fas i no pel temps que estàs en el lloc de treball. Això és molt millor a la privada que a la pública. La pública és bastant més difícil moltes vegades, però hi ha alguns temes que nosaltres tractem aquí de propostes que tenen a veure amb el fet que les metgesses embarassades no tinguin dret a percebre un prorrateig de les guàrdies, per exemple. Clar, això se les castiga econòmicament, perquè tu no voldries fer una baixa, potser pots treballar perfectament, però no tens que tenir la sobrecàrrega de les guàrdies, i com que econòmicament suposa un problema, moltes vegades la gent s'ha d'acollir amb una baixa per deixar per poder percebre almenys el mateix que estava cobrant. La flexibilitat en els horaris i en l'espai, que això tenim actualment la possibilitat de la telemedicina que està en desenvolupament, i això és un repte amb el qual hem de treballar. Hi ha algunes accions que estan empreses pel propi COM, i us en diré alguna que, evidentment, dintre del pla d'acció hi havia moltes coses. Evidentment, hem de començar a treballar amb les patronals, amb l'administració. Un dels aspectes que hem de treballar de com s'apliquen i es desenvolupen a les institucions, un bon pla de conciliació que sobretot tingui en compte les peculiaritats de les dones metges. I, evidentment, farem un estudi dintre de les metgesses joves, perquè, curiosament, els millennials, que diuen ara, tenen una percepció molt diferent a la que teniu vosaltres del que és la medicina. Els homes joves, metges, també volen conciliar, i és diferent del plantejament que nosaltres teníem en ment. I la creació de la xarxa de dones metgesses, que aquest és, com és innovador, us el presento. Això és una xarxa que és de mentorship. Nosaltres l'únic que volem és donar la visió i la veu de les dones metges, perquè dotar-nos d'eines per la conciliació, donar suport a altres metgesses perquè puguin progressar amb experiències d'altres, ajudar al desenvolupament de la carrera professional. Volem, per exemple, que es tingui en compte els anys de maternitat i s'ajusti la carrera professional descomptant o fent un factor de correcció, perquè si no està sempre vetada, i els canvis polítics que faci falta fer. I per això s'ha creat. No som innovadors. Catalunya és el primer lloc on hi haurà una metgessa esponcat, en aquest cas, una organització que doni veu a les dones metges, però fa 100 anys que hi ha la mateixa versió americana, i també hi és des de fa molts anys a Anglaterra. La setmana passada, no, fa 2 setmanes ja, vam formar el dia 7 de novembre Metgesses.cat. Totes les metgesses que esteu aquí us podeu apuntar, inscriure-us, i no deixa de ser una xarxa per intentar donar la nostra visió i donar el nostre suport. I llavors inicio, és l'última diapositiva, només llenço algunes idees pel debat. Quines implicacions té
per la medicina privada, el que us he dit, o sigui, la no conciliació, per exemple, o la manca d'una bona conciliació, quin paper té el fet de que en aquests moments tinguem un escenari que ve de falta de professionals? Tindrà això una implicació clara amb la gent que es dedica a la privada? Jo crec que de manera molt clara, no? I el repte, com podem fer més atractiva la medicina privada per les dones, si voleu sobreviure com a grup? Perquè si no, és molt complicat. Us diem, la dona té tendència, i això ho tenim ben objectivat al Col·legi de Metges, té tendència a triar la medicina moltes vegades pública perquè té la seguretat de que podrà fer almenys la conciliació que marca la llei, cosa que no sempre es pot quan es fa medicina privada, perquè va a compte de la teva butxaca. I són algunes de les coses que penso que haurem de debatre. I això és tot. Ens hi posarem. Assistents, que si voleu fer alguna pregunta, alguna observació, ens ho podeu fer arribar a la taula. Qualsevol, no sé, que vulgui dir alguna cosa, o demaneu micro i se us passarà. Bueno, doncs moltes gràcies. Molt interessant la presentació i, bueno, sí, òbviament hi ha moltes coses a fer encara, no? Està tot en projecte. Jo crec que com una forma de començar o de continuar el debat podríem exposar una miqueta les de la taula, la nostra situació, o el que hem viscut o el que estem vivint, per posar diferents exemples. Si voleu, començo jo, que sóc la metgessa més jove, per així dir-ho. No, és així, és la més jove. Bueno, ja sabeu, jo soc cirurgiana, òbviament soc dona i soc mare de 2 fills, encara són petits, un té 4, l'altre té 1, i la meva situació ara mateix es fa molt difícil compaginar-ho tot. Fem malabarismes. A casa, per sort, jo encara tinc avis que són joves relativament i tenen ganes i els hi agrada, per ara. No sé d'aquí uns anys com ho veuran, però bueno. I ho vaig tirant d'ells, matins, tardes, se fan càrrec d'anar-los a buscar a l'escola, de donar-los el sopar, si cal, si dutxar-los. Després els pares arribem, què tal? Estan enfadats, estan cansats, ploren. Vinga, va, a dormir. A dormir i un altre dia vindrà. Això, a mi personalment, i suposo que a moltes de les metgesses i també homes, metges homes també, a mi em suposa com una sensació de que no arribo mai a tot. Sempre vaig corrent, sempre vaig amb l'aire aquí, no arribo això, no arribo allò, no puc anar a la reunió d'aquí, o arribo tard i ja m'he perdut la meitat. Llavors, tot això, sí que tu ja ho has dit allà a la diapositiva, que genera un estrès que segurament la nostra professió és igual una miqueta més alt que per altres, que tenen uns horaris més fàcils o més acotats, no sé. La medicina privada també fa que tinguem horaris com més espaiats. Comencem molt d'hora, hi ha dies que acabem abans, però la majoria de dies acabem molt tard també. I a més s'afegeixen les guàrdies. Les guàrdies que a la medicina privada, almenys en el grup que estem, les fem localitzables, però suposa també que has de passar visita, amb la qual cosa dissabtes i diumenges estàs... Com a mínim tots els matins els tens ocupats, més el que vagi sortint. No sé, jo crec que és molt difícil intentar... La conciliació és com molt maca, molt idíl·lica, però realment crec que és molt difícil arribar a aconseguir-la. No sé.
podeu exposar la vostra situació també, a veure com contrarrestem. Alicia, a mi em deixes començar, encara que sigui per agrair, Sí, felicitar i Quirúrgica, una per l'organització d'un acte d'aquest tipus, dos perquè és veritat que jo crec que Quirúrgica com a tal, doctor Torralba, doctor Flor, doctor Raventós, doctor Centeno, realment en aquest sentit heu estat pioners i jo crec que és per part de tota la societat d'agrair d'avui tenir un tema amb T'han faltat aquest. les doctores. Perdona, m'ha faltat la doctora... No, t'he vist la doctora Jiménez. No, perdona, jo... la doctora Jiménez. La doctora Lequerica, la La doctora doctora Saez. Lequerica, perdona, és veritat, perdó, perquè té tota la raó. No, el que us volia dir és que com a grup, no, és que al final volia parlar com a grup. I només matitzar una cosa, quan el doctor Torralba, el per què sí, el per què no, és perquè quan va tenir a bé, i és cert que em va haver de dir-me de participar a la taula, ell sap que un dels motius que li vaig dir, dic, la veritat és que no crec que aporti o que no em vegi, vull dir, no em sento ni més representativa ni menys d'una altra persona o el valor afegit que pot aportar com a tal. Però després tu penses, vam estar parlant i dic, bueno, doncs apa, som-hi, i em permeto, i això va ser ahir que ho vaig pensar i aquest matí ho he imprès, i llavors em permetreu sortir un moment del tema mèdic, perquè a vegades l'àmbit mèdic és una mica endogàmic i estem convençuts que això només ens passa a nosaltres i que al final tot el tema de la conciliació, l'estrès, el burnout o sobretot la consideració de la dona, perquè després parlarem, i ha sortit aquí també, en els estudis del COM està claríssim, que la feminització de la medicina passa per que la pròpia dona s'ho cregui com a tal, que aquesta és que la dona al final, per sinapsi cerebral, per forma de ser, té en aquest sentit major humilitat, en aquest sentit professional o més dubtes professionals, el reconeixement dels companys, el reconeixement dels propis pacients. Jo tenia un pare que al final ja estàvem hospitalitzats, va venir la doctora, li va explicar tot i quan se'n va anar el primer que em diu és i el metge quan vindrà? Què vaig pensar? I encara passa. Xapó, no? Vull dir, quantes vegades, i en canvi venia l'infermer aquell que tenia una prestació, o venia inclús el camiller i amb aquell s'hi sentia molt més arropat. Bueno, és una altra generació. Però m'he permès de portar una cosa per explicar-vos que no estem tan lluny d'aquesta generació i que al final vivim moltes altres coses. I permeto que surti un segon del món hospitalari. I aquest matí va haver una època a la meva etapa, quan estava directora de comunicació de Tecnon, que vaig compaginar-ho, perquè se'm va demanar, i això és gratiet amore, com a membre de la Junta del Barça. I entenem el Barça com una multinacional, que a data d'avui factura 1.000 milions, allò era com un consell d'administració, en el qual érem 12 persones, de les quals només n'hi havia una que fos dona. Direu, és un món d'homes? No, és un món d'homes, a data d'avui al Barça el 40% són sòcies, són dones, i en els seguidors hi ha tant homes com dones. Dit això, en l'any 2000, fa 18 anys, hi ha un periodista que em ha demanat fer una contra i és perquè acabàvem de celebrar el centenari, havia estat com a presidenta de tots els actes del centenari, del club com a tal, com a presidenta de l'àmbit de la comunicació havíem organitzat més de 80 actes, havíem tingut un ressò, havíem tingut a nivell internacional. Em demana fer l'entrevista, sempre m'ha agradat estar darrere, per tant no la volia, potser de les poques que vaig concedir. No us la regiré tota, però permeteu-me que us llegeixi tres, però algunes de les tres que he volgut escollir. Perquè l'entrevista comença dient: buscamos el secreto mejor guardado. ¿Qué tiene esta mujer para colarse entre los 12 principales? Estàs colada. Podria seguir, us en deixo una altra. Encanto, persuasión, profesionalidad, ¿todo esto le ha servido para formar parte de la élite? Y si voleu us acabo amb una ja. Seguro que le han dicho: oye nena, vete a fregar platos o algo así. Estem parlant de fa 18 anys. És que si segueixo amb tota l'entrevista, jo només us diré que aquest matí que m'he atrevit i m'he pensat, porta-la. He demanat a la meva filla que me l'imprimís i estava esmorzant a la cuina i em diu: que bèstia, no? Clar, per un costat he pensat, bien, no? Vull dir, tenim una generació que a data d'avui té 16 anys i cobra que li demanava que m'ho imprimís i ha vingut que se l'havia llegit i diu, que bèstia. La paraula machista surt 50 vegades. La paraula en què li diuen al periodista, però és que a més el periodista no solament fa una entrevista d'aquest tipus, òbviament havíem parlat de moltes altres coses, no solament fa una entrevista, se'n va anar a glòria de publicar-ho. I ell no té vergonya? Que jo l'únic que vull pensar és, a data d'avui, la lupa, que m'ha alegrat la vida, m'ha alegrat el dia, quan he vist que una persona de 16 anys venia i em deia, que bèstia. I no em deia, ai, que xuli, no, mami? No, ho ha vist. Per això, a partir d'aquí dic, a veure, hem evolucionat? Sí, fa 18 anys, que tampoc, no és ni al segle passat, és de l'entrevista del 2000. Hem evolucionat? Sí, però jo crec que vivim en un paradigma.
Si dius, el 99 va haver-hi la llei de conciliació, però jo crec que ha estat una trampa, perquè en el fons, a data d'avui, els que concilien són les dones. Per tant, és un bucle que al final ens hem creat, també, perquè dius, veure, en el fons és un bucle pervers, perquè al final tornem a estar al mateix. Si l'única que està conciliant o que està agafant això, al final s'està posant allò professional, estàs en un pla professional. Al teu entorn, digue-li directius, agafem els equips directius. I és veritat, jo per això agraeixo i vanaglòria quirúrgica quan decideix posar sobre la taula el fet de la consideració no que té la dona. A data d'avui encara és molt qüestionada en molts aspectes. El problema està que moltes vegades ve de la pròpia dona que no s'ho creu i llavors aquella que s'ho vol creure a vegades diu que aquesta avui no té el dia, per no dir una altra cosa. Per tant, estem en un canvi de paradigma? Sí. La dona al món de la medicina? Sí. Com ens en podem sortir? Home, al Col·legi de Metges m'he llegit el document i a més el trobo molt bo perquè a més teniu a bé no solament plasmar realitats sinó que inclús en un moment determinat parleu de les noves tendències, parleu per exemple, que ho he vist en l'àmbit de la medicina, a data d'avui hi ha un nou perfil. Bueno, en l'àmbit de la medicina i en l'antic govern del PP hi havia 4 casos molt clars. Els paradigmes, o sigui, hi ha moltes famílies monoparentals però sobretot monomaternals. A data d'avui teníem 3 ministres que havien decidit, tot i ser solteres, anar cap a reproducció assistida, mantenir la seva maternitat, perquè estava passant el carro, maternitat abans de tenir parella. Per tant, estem parlant ja d'escenaris que fa 20 anys inimaginables. Inimaginables pel fet, imaginables de com la societat ho hagués considerat. I a data d'avui, ocupant càrrecs de ministres, que em sembla fantàstica. Però jo encara estic amb homes que de tant en tant, quan surt alguna dona amb càrrec, aquesta, i penses, no, perquè és com si mires un partit de futbol i l'àrbitre és una dona, no? Com l'entrevista d'ahir, o no? Si és àrbitre i a més dona... Clar, per això dic, a veure, jo crec que hi ha molts elements i per tant, a partir d'aquí, un cop feta una foto de fa 20 anys, d'una cosa que no ens esparvera, que ningú... Escolteu, això a data d'avui, és veritat que fa 18 anys tampoc hi havia twitters, hi havia xarxes, n'hi havia... Però la mentalitat tampoc era aquesta. Jo crec que a data d'avui m'agradaria i voldria pensar que apareix una entrevista d'aquest tipus en una contra d'un diari de màxima tirada a la ciutat de Barcelona i alguna cosa s'hagués encès. És més trita encara, perquè fa 4 dies i parleu d'un tema d'un article que van fer i tal, vaig escriure al director dient-li, home, m'enorgullia, felicitats, enhorabona, que estiguem canviant el paradigma, que realment veig que esteu ja una mica major respecte, tal, dic, perquè mira, hi ha una cosa que em va quedar i li vaig passar l'entrevista. Però clar, que és que aquest mateix director, la màxima resposta que em diu, i perdoneu que sigui, no crec que poc confident en dient-ho, és un dels oficis del periodista és preguntar i una de les feines de l'entrevistat contestar, i al final, a veure, que et fes aquesta pregunta tu podies contestar el que volguessis. O sigui, quan en el fons tots sabem que en el periodisme la pregunta és la meitat d'una resposta. I al final quan t'estan dient, vostè segur que li han dit, no?, que vaya a lavar platos? Però curiosament, com deies, en altres àmbits passava el mateix. Jo recordo 2 actrius famoses que van deixar ben tallats en directe en el presentador, perquè l'únic que consideraven era si era la seva bellesa, si portava o deixava de portar una cosa, i diu, quan començarà a fer les preguntes interessants? Perquè clar, i això és ara, segueix sent. Llavors, jo em vaig trobar l'altre dia precisament en Twitter, no diré la persona, però com em venia a discutir la necessitat que hi hagués metgesses.cat. Nosaltres estàvem molt contents, vam anunciar que fèiem el metgesses.cat i em deia, però si en medicina no hi ha cap problema. Diu, cobreu el mateix. En la medicina pública cobreu el mateix, a la igualtat de feina feu exactament el mateix. Dic, mira, la necessitat és que tu no ho veus. Si n'hi ha més de 100 dones que en un dia es van apuntar, és que realment tenim un problema de miopia com homes. No enteneu que hi ha una situació, una visió que necessita del nostre autosuport, perquè sou literats, sou gent que creieu que realment enteneu d'això i en el fons no teniu la sensibilitat d'entendre que no estem parlant només, no és un grup. Diu, què reivindiqueu? Sí, aquesta era la pregunta. Què reivindiqueu? No, és un grup... Jo entenc que pot haver-hi un grup, una associació de residents i si no ets resident no estàs a dintre. Quan hi estarem nosaltres a dintre?
metgessa.cat, vostè és metgessa, té aquest problema, no? Aquestes eren les preguntes, no? I dius, El que passa que hi ha una mica, el tarannà de la dona, i per això són sinapsis, i això en el món de la comunicació està claríssim. Òbviament, l'home té una... A veure, i això vull dir, des del neurofisiòleg t'ho poden dir, i des del propi fetus, en el moment en què comença a desenvolupar els òrgans, dic que a partir d'aquí les sinapsis cerebrals que es creen són diferents. Per tant, el que no és discutible és la forma del tarannà o el desenvolupament de les diferents intel·ligències. Vull dir, malauradament hi ha un problema important. Els MIRS com a tal, només hi ha una anàlisi del que és el coeficient intel·lectual. A data, vull dir, les dades són absolutament un examen. A data d'avui jo crec que ja està més que superat el fet de la teoria del Howard Gardner, conforme hi ha 7 intel·ligències. I per tant, a partir d'aquí el que intentem de cadascú és treure'n al màxim. A veure, jo crec que el metge com a tal, ja no home-dona, una de les intel·ligències, però aquello com en la mili, en valor se li supone, és la intel·ligència interpersonal, el saber comunicar, el saber l'empatia, el saber fer una escolta activa, una escolta empàtica, i el saber comunicar, que no vol dir informar, parlar no vol dir comunicar. Amb les especialitats, dius, per què hi ha més metgesses en les especialitats clíniques que no en les quirúrgiques, a part del tema de les guàrdies? Perquè en les clíniques també busques adherències a tractaments, també busques moltes altres coses que de la forma de comunicar de la dona és veritat que s'aconsegueix. Però també per la forma de ser de la dona. La dona és una persona que per mentalitat li agrada molt més treballar en equip. En tant que l'home, en aquest sentit, és molt més, potser segurament en el món quirúrgic és on menys dones hi ha. De fet, l'especialitat on menys dones hi ha és en la neurocirurgia i en cirurgia cardíaca. És veritat que són les dues, el doctor Trobem deia, a vegades et costa trobar dones, però és veritat que ja n'hi ha menys. A partir d'aquí, un cop fet l'escenari i buscant solucions, perquè al final està molt bé fer el diagnòstic, però si vaig a un metge només em va explicant el que té o em va descartant el que tinc, al final dic, ja, però, podem, un ending, com diuen els americans, podríem aterrar i dins... Jo què crec, o què animo, o què recomano a treball? Hi ha estadístiques. Hi ha estadístiques molt clares, hi ha molts treballs i molts estudis, on en els comitès de direcció, en els comitès de direcció, on hi ha la dona, on hi ha dones, no diré ni per paritat ni per quota, però on hi ha dona i per empresarial, les decisions són molt diferents, hi ha molt més empatia i, òbviament, la rendibilitat al final es nota dins de l'empresa. Per tant, animaria en els equips a que hi hagi dones. Animaria també a buscar a reinventar-se, a buscar, perquè primer, la conciliació no pot ser només pensant en fills. Parlem de conciliació parlant amb el món de la societat de la cura de fills, cura de la família, cura de pares o cura d'un mateix. Aquesta és una de les coses que a mi potser més m'ha trontollat. Sempre que es parla de conciliació hem anat a parlar de mares i de fills. Escolti, i el món en global. D'aquí 2 dies nosaltres serem grans, jo d'aquí un. A partir d'aquí necessitarem també de la cura. I en canvi sembla que només parlem de conciliació. Primer, quan es parla de conciliació només mirem dones. I després mirem dones amb fills. Un segon. I pares, i sogres, i família, i amics, i un mateix. Per tant, què animo? On vaig? I aquí on anava, potser on volia acabar, i perdona Maria, i jo ja acabo, perquè al final és... No, perquè al final, a veure, animar tothom una mica a buscar, a ser ocorrents, a sentar els equips, anar a buscar alternatives de solució, a reinventar-se. A reinventar-se, què vol dir? Que moltes vegades també és escoltar en el teu propi equip, sobretot en el teu propi pacient, perquè a vegades si ens reinventem, l'altre dia parlava amb una amiga que em deia, és que jo tinc un pediatre, que visita de 10 a 2, perquè amb el tema de la conciliació és una dona, de 10 a 2 i de 4 a 7, però clar, és que jo treballo fins als 8. Ella potser concilia, diu, però jo no puc anar al pediatre, el nano a l'escola. Diu, clar, un pediatre que la seva visita sigui de 10 a 2, pels neonats potser sí, però aquí m'estàs obligant a que jo vagi el nano. Per què no visita de 7 a 9? I llavors tots els que tenim podem anar-hi 3 dies, potser ella deixarà. En el fons, el que m'estava dient és, parlem de conciliació, però jo sempre parlo també d'expectatives, de que reinventem-nos. En el col·legi vosaltres parleu en el vostre document de tota una sèrie d'elements que es pots fer, digue-li de pack d'hores, digue-li de conciliació. Jo dic, siguem encara més creatius, siguem creatius en el sentit de dir, escolta, 2 dies treballo, no cal aquests espais de 1 a 4, tancar la consulta, escolteu, que moltes dones que es vindran a visitar agrairan, perquè són el temps que li permetrà, si són d'un comerç o d'una empresa que sí que tanca al migdia, però a la vegada vosaltres també us alliberarà que a les 5, escolta'm, anem per objectius. Tampoc cal és a quantes hores treballo, que és un altre del tarannà dels homes a moltes vegades, és com més hores, més bo ets, i en canvi algú que marxa a les 5. Treballem per objectius, no per hores treballades.
Maria, te passo, però que al final el que vull deixar a sobre la taula és que dir, a veure, no té raó de ser que estiguem parlant d'això, té raó de ser en l'entorn de la medicina, com ho pot ser en molts dels altres àmbits, i jo crec que anar a buscar primer és conscienciant-se'n per ambdues parts, perquè si no, ni la dona reivindicativa no, perquè és que a mi el model de dona Conscienciar i educar reivindicativa... els que venen, que jo crec que és bàsic també, anar moblant els que venen per sota, que ja no tinguin aquestes diferenciacions de rols, de sexe, entre cometes. Una, la dona s'ho ha de creure. Dos, l'altra ho ha de compartir. Tres, la conciliació vol dir compartir les tasques també, les tasques de tot tipus i de cura. I a partir d'aquí, entre tots, anem a buscar, en reinventem-ho, la societat ha canviat. El que no s'ha quedat d'avui encara una consulta obri de 10 a 1 i de 4 a 8. Escolteu, la societat ha canviat i per tant, i el públic també ha canviat i les necessitats dels pacients també són unes altres. I potser tindríem una consulta que funcionaria 24 hores i a partir d'aquí l'endemà podria estar tancada. I potser diria, escolta, faig avui 10 hores i molts dels pacients també t'agrairan perquè algú també li anirà bé venir a les 8, algun dia vindrà bé a les 9. Sí, perquè al final això ens ha passat... I a la 1 del matí potser també. No, però llavors és igual, l'endemà el tens festa, és igual, són molts elements, al final és, anem a fer un brainstorming. Jo el que no vull, i potser és una mica el que no volia amb el doctor Torralba, i deia, no, jo planya'm, que moltes vegades sento taules planyant-se una mica de... No, ei, la situació és aquesta, el diagnòstic és aquest, a partir d'aquí comencem a fer el tractament. I a més amb adherència al tractament, no jo amb un acte que vull dir i després ja està, arribo al despatx i... María, ya está, que si no... Bueno, los que me conocéis, ya sabéis que vengo del mundo de... Soy más lenta hablando. Vengo del mundo también de la salud y hace 7 años me cambié de sector. Bueno, quería acompañar a las personas desde otro sitio. Entonces, bueno, cuando me invitó Juan a hablar aquí, lo que primero se me ocurrió y que yo puedo aportar, y mi tarjeta de visita, esa parte de lo que es mi currículum, es que siempre saco mi carnet de familia numerosa especial. Tengo 8 hijos y entonces a mí, más que hablar de conciliación, casi a veces pienso que de reconciliación conmigo misma, con el mundo, cuando me levanto, con mi marido, con todo. Pero me gusta hablar de equilibrio. Me gusta hablar de equilibrio porque también pienso que la conciliación va por ahí. O sea, para mí, si abro un poco el zoom, iría más hacia las personas. O sea, a veces en las empresas cuando se pone o se proyecta que el iceberg, se me ha ocurrido ahora que tú ves toda la parte de arriba, que es al final lo que son las acciones o lo que está pasando ahora, lo que no podemos omitir realmente es lo que está pasando. O sea, es que hablamos del ideal, pero lo cierto es que la realidad es que la mujer ha entrado en el mercado y hay unas acciones, o sea, es lo que estamos viendo, o sea, es lo que está ocurriendo. Pero a mí me gusta también ver que debajo de esto, de este iceberg, y para conectarlo con el equilibrio, yo diría que tienen que estar los valores. Entonces, para mí, algo que sirve para conciliar tiene que partir un poco de ahí. Bueno, nosotros en nuestra casa intentamos conciliar empezando desde la persona. Entonces, después desde ahí creo que se puede meter, o sea, estoy súper a favor de la mujer en el trabajo, de la igualdad, también de la complementariedad. Somos, o sea, las personas, es que los hombres y las mujeres yo creo que nos complementamos. Pero sí que veo que realmente hay un campo como bastante extenso para poder trabajar. Bueno. Jo per afegir una miqueta en el que deia ella, si recordes, a mi em sembla que hi ha dos vessants. Una és analitzar com podem millorar des del punt de vista de metgeses, de tenir els mateixos drets i deures, una miqueta de que l'equitat sigui real, que és una banda. I l'altra és l'anàlisi enfocat de com podem fer més atractiva la medicina privada perquè les dones també la vulguin acollir. Penso que aquest és una part del debat que hem deixat de banda. I jo l'havia començat a encetar perquè tinc números a la mà de
que la gent prefereix moltes vegades la dona la seguretat, tenir garanties de que podrà tenir un horari, de que podrà demanar els permisos que cal, i a la privada, que té coses que poden ser molt bones de cara a la conciliació. Tu has dit la flexibilitat, doncs és exactament això. O sigui, la capacitat del tu organitzar-te a la feina, la capacitat de la flexibilitat horària, que tu no et poses cap visita perquè hi ha la funció del col·le, cosa que en un hospital normal costa molt de poder fer. Aquestes coses són les que se'ls ha de donar valor i les que s'han de potenciar. I hi ha molt a fer amb la conciliació. Tu has dit, jo n'he explicat moltes de les mesures perquè hi ha moltes que s'estan desenvolupant i que tampoc encara en aquests moments no sabem, però el banc d'hores és un dels aspectes més claus. I amb el tema de les guàrdies hi havia una idea molt creativa que a mi em sembla molt interessant també, que hi ha una etapa de la teva vida per la teva situació personal que tu pots fer més hores. Hi ha una etapa de la teva vida que en pots fer menys. I que tu puguis equilibrar aquestes dues etapes i dir, bueno, jo ara em puc dedicar, però jo després aquestes, sisplau, me les has de restar del futur quan jo tingui el meu període de maternitat, que també és raonable fer així. O sigui, fer una planificació, si aquesta és la teva feina estable. Jo crec que el que hem de fer és repensar el model, asseure, intentar buscar quines són les solucions que ens permetran que les metgesses puguem desenvolupar-nos en tots els àmbits. Perdona que et talli, jo referent a això que has dit del banc d'hores, clar, el banc d'hores també és una mica confús, entre cometes, perquè tu pots trigar, pots ser més ràpida, pots ser més eficient que una altra persona i aquestes hores no computen igual, entre cometes. No ens referim a això, és diferent. No m'he explicat bé, doncs. No, jo he entès això. No, perquè el banc d'hores no té a veure amb l'eficiència. O sigui, jo estic amb ella has vist que nosaltres el primer objectiu és deixar de tractar, que això no és tant en la medicina privada, no hi ha tant això com en la medicina pública. La medicina pública és això, és les hores que t'estàs, inclús en el meu hospital jo fitxo a les 8 i fitxo a les 5, i el que fitxa més hores és el més ben reconegut. És igual que el que facis a dintre sigui més eficient o menys eficient, a ningú li importa, ni que tinguis més bons resultats. Encara no estem en el temps de demanar per resultats, que ja hauríem de començar. A la medicina privada això no, els resultats importen més i possiblement el presencialisme, jo crec que és la part bona i la part que s'ha de potenciar de la medicina privada envers moltes vegades la medicina pública, i el que hem d'aprendre la pública de la privada per ser millor, per seguir sent professionals i no treballadors qualificats, que és el que sembla que som ara, que és el canvi de paradigma. El banc d'hores no és això. El banc d'hores és dir, ella ho deia, jo treballo 2 dies més de 8 hores perquè aquests 2 dies ho puc fer perquè el meu marit pot estar, o la meva parella pot estar per les criatures, no tinc necessitat, o estan de colònies, i jo faig el meu torn i un altre, i aquest banc d'hores el tinc al moment que jo tinc unes necessitats especials. És només això, tenir la flexibilitat horària no vol dir que no compleixis amb les hores que necessita l'empresa i amb la que tu has garantit que tindràs, sinó que les endreces d'una altra manera, que puguis ser més flexible. I un altre dels booms, i que s'ha de treballar molt, és la telemedicina. O sigui, la gent vol tenir el contacte amb el metge o amb l'infermera, però no necessàriament ha de ser físic. Moltes vegades no cal que sigui físic. Perfectament es pot resoldre per mirar l'adherència a un tractament i com li va, es pot trucar per telèfon. I tu pots tenir part del teu horari que siguin les trucades telefòniques a veure, ha tingut febre, no ha tingut febre, com és la ferida? Inclús pot fer una foto de la ferida, actualment es pot fer moltes coses, no? Vull dir que hi ha aspectes que s'han de potenciar i s'ha de buscar. Això és el que deia, si sortim de l'àmbit de la medicina, per vegades no citen endomàquic, a data d'avui, per exemple, i tu trobes als Estats Units i tu trobes, ja t'he dit, amb un grup d'advocats americans, ells què estan fent per temes de conciliació? O sigui, jo a les 5 vaig a casa, de 5 a 7 a 8, i a les 8, quan tinc la casa, de 8 a 11 m'hi torno a posar. O sigui, la telemedicina pot ajudar molt. O sigui, el fet de poder desubicar, deslocalitzar i poder-ho fer des de casa
no en els horaris que estàs atenent a les criatures o els pares o a la cuina, per dir alguna cosa, sinó... A veure, per això dic, quan dic anem a pensar en idees creatives, perquè escolteu una cosa, i això està clar, a millor segur que no anirem, més fàcil no serà. Per 3 motius. Una, que és veritat que cada cop hi ha més dones. És veritat que a més a data d'avui la jovent, i jo malauradament per edat ja la jovent ja són els de 25 i 30 anys, els seus paradigmes o la seva consideració de la vida personal és molt més elevada. Tu quan entrevistes gent per treballar, el que abans era com prohibitiu preguntar a quina hora surto, ara per un costat és veritat que estan concentrats, però és veritat que a les 6 saps que són les 6 perquè sents l'ordinador que s'apaga. Vull dir, al final, i som impecables, perquè al final la seva vida, per tant, la rellevància de la seva vida personal, home i dona, home i dona per igual, per tant, la tenen, i això no canviarà, no sé quan tornarem a anar amb el pèndol. Aquesta generació que a vegades vam viure de treballar de 8 a 8, això no tornarà. Per tant, és una altra cosa a tenir en compte. Estem millorant en quant a la valoració de la dona com a professional i com a interlocutor. Sí que vull dir, casos com dic amb el meu pare, que es diu el metge quan vindrà, quan portava la doctora mitja hora. Això, òbviament, espero que les noves generacions ja no s'hi trobaran. Però sí tenim gent amb ganes de la seva vida personal tenir temps, dedicar-hi temps. Per tant, telemedicina, una de les solucions. Vull dir, un dels elements que un s'ha d'anar plantejant per fer-ho més atractiu. La dona en la medicina privada jo crec que té molt a dir, té molt a fer, molt a treballar també, perquè la part de la comunicació de la dona és una part que és bastant més innata i que quan la treballes és molt més empàtica en aquest aspecte, per tant també pot tenir molt més qualitat. I ara llançaré, i aquí a la sala no serà benvingut, o potser sí, però hi ha un altre tema que també ha canviat i també ha canviat el paradigma de fa 25 anys en ara, clar, que és el tema crematístic. En el moment en què la medicina privada abans podies estar tenint una consulta on podia tenir un 70, un 80, un 100% o un 50% de pacient privat, a data d'avui hi ha molta gent que viu amb un 80 o un 90% de facturació a través de companyia asseguradora. I les companyies asseguradores, que ara no les vull estigmatitzar com que siguin les màpiques responsables, estem de nou en un altre bucle pervers. Perquè clar, a data d'avui al final tampoc és rentable, perquè al final tu pots fer més hores, si també té una remuneració personal, que aquesta és la que a data d'avui els joves no la troben tant, però la podíem trobar amb la remuneració. Però és que a data d'avui tampoc hi és amb la remuneració, perquè en els balanços, òbviament, si en comptes d'estar cobrant el que estàs cobrant per un pacient privat o estàs cobrant amb la remuneració de la companyia, que pobra, que la companyia ve pel fet que les pòlisses també s'estan venent el fet que s'estan venent, perquè entre ells també hi ha hagut un dumping impressionant. Estem en un bucle molt pervers, que si quan tu una persona vols contractar-la, però també li estàs dient que a final de mes seran X i fa 4 càlculs del que allò li costarà per poder pal·liar tot allò que podria cobrir, és igual, encara que sigui una parella perfecta, molt ben avinguda, i en què estan tots dos treballant i col·laborant i amb un gran equilibri, com deia la Maria, fantàstic. Però al final hi ha una sèrie de coses que, si les pots delegar, fantàstic, però les podràs delegar sempre quan tinguis els recursos per poder-los finançar. Sí, es que no solo dependemos de nosotros, claro, dependemos de la empresa, si jo estic, dependemos del gobierno. Per això que la medicina privada, a l'escenari, que com deies tu, no és de futur, és present, són molts els elements a tenir en compte. Per tant, més que mai, què animo? A sentar-te, a fer brainstormings, a tancar un dia la consulta o a sentar-se un dissabte i a buscar solucions alternatives realment creatives, si tenim en compte els paràmetres, i si en la taula de les solucions creatives no només hi ha homes. Jo ho dic amb molt de carinyo, perquè a vegades és anem a solucionar i al final en aquella taula només hi ha homes. I òbviament és... He hagut de sentir moltes converses. I no dic pels homes, vull dir... Sí, digue'm. La solució passarà per reinventar-se, però en el fons, al final, vol dir més gent treballant per fer la mateixa feina que es feia fa 20 anys, doncs, quan dedicàvem 12 hores diàries a treballar. I això té una implicació, com deia l'Elisabet i la Maria, una implicació econòmica. Jo crec que a la taula ens faria falta tenir també a les asseguradores i a les clíniques, perquè el problema no serà solament dels metges que tindran que conciliar i treballar la parella i cobrar menys perquè dediquen menys hores. El problema el tenim tots i la sanitat privada tindrà que ser més competitiva amb la pública, i això passa per
els baremos de les companyies asseguradores tindran que pujar de manera que els metges puguin sobreviure treballant menys hores. Si no és així, d'aquí 4 dies o d'aquí 4 anys ens trobarem que les companyies asseguradores no tindran metges per poder atendre els seus malalts i el malalt s'anirà cap a la pública i això també cap a les clíniques els suposarà un problema. La clínica sempre tindria la possibilitat de competir amb la pública laboralitzant el metge, però quina competència entre un hospital públic amb un cert prestigi científic i una clínica que també ofereix els mateixos horaris, la mateixa despersonalització, entre cometes, que pot existir amb la pública. O sigui que el problema és un problema que tenim tots i que a la taula no estaria malament que el proper fòrum, no sé si podem esperar tant, hi hagués les companyies asseguradores assentades, les clíniques assentades, per realment reinventar-nos a tots. Les companyies asseguradores, les clíniques, no estan a la taula però estan a la sala. És a dir, que el micro... Doctora, que jo quan he parlat de les companyies no volia atacar les No, companyies. no, En el fons era com una part integrant d'aquest bucle pervers en el que ens hem anat trobant tots. Les solucions, com que són variades, i jo fa estona que estava pensant si us explicava alguna cosa o no, encara que normalment no m'agrada significar-me en segons quins tipus de fòrums, però aquesta temàtica em toca molt de prop. Jo sóc més gran que vosaltres. Fa més anys que entro en un box, que vaig entrar en un box, i em van dir quan vindrà el metge. Fa molts més anys. Fa més anys que viatjava per tot Espanya i quan estava a l'aeroport, quan no viatjava ningú, era l'única dona de l'avió. Agafava 50 vols a l'any i em deia qualsevol quan l'avió no sortia i tal, i tu viatges molt? I a què et dediques? I què diu el teu marit? I tens fills? I tal? I jo pensava, i per què no em pregunta una altra cosa, no? Per què no em pregunta per què m'he aixecat a les 5 del matí? Etcètera. O sigui que puc explicar moltes batalletes. Penso que el problema no és estrictament, encara que els que estem aquí venim a parlar de medicina privada. Penso que el problema és general. I penso que la solució serà difícil. Per què? Perquè a més de que totes les dones volen treballar, el sentir general és que es vol treballar menys. Això ho veieu on ho veieu, a les entrevistes, amb els que no troben ginecòleg per fer la guàrdia, en els que els mòduls dels anestesistes es paguen més aquí que allà. O sigui, la pujada de l'oci i la pujada de la vida personal està sent demoledora. Potser jo, per arribar on estic, he tingut que renunciar a moltes coses, he tingut que fer veure que era com un home i treballar 12 hores diàries i viatjar i no veure la filla, etc. Però això ja no és així. Potser des del meu punt de vista, com a dona, sí que trobo faltar a vegades una mica d'ambició a les dones. No ens hem de posar sostres. Sí que és veritat que ens costa més. Però també és cert que moltes vegades el pes de tot el que tenim que fer, com molt bé explicava l'Alícia, és que no puc més, és que tinc que arribar aquí, tinc que arribar allà, tinc que tal, fa que a vegades a nivell professional tinguem que posar-nos a un sostre perquè hem de prioritzar. I moltes de les que estem aquí vam triar, potser erròniament, però vam triar de dir, si jo vull arribar aquí, tinc que passar per aquest camí perquè la societat no em deixa una altra opció. Ara això ja no és així. I com bé dieu, fa molts anys, però molts anys, que sabem que el 70% dels metges seran dones. I ara sembla que ho trobem i ho parlem, però jo us haig de dir que fa 10 anys que faig aquest discurs a casa meva, que és una asseguradora, que patirà aquests problemes com totes les altres, però per desgràcia aquest discurs el senten homes. I quan jo dic als nostres director general el que vulguis i els explico que no hi haurà metges, que ja poden cuidar el que tenim, sigui a dintre de la companyia o en un quadre mèdic, perquè hi haurà conflictes, tinc la impressió que m'escolten amb carinyo, però no que comprenguin el fons de la qüestió.
Vivim en un país amb sanitat universal. Això fa que les asseguradores tinguin moltes dificultats per sobreviure i que part d'aquestes dificultats repercuteixin amb els professionals, que tenen que prendre també decisions sobre amb quina asseguradora volen treballar, amb quina no, o què volen fer amb la seva vida. I que, evidentment, siguin lliures de dir, jo per lo que em paguen no treballo, em quedo a casa cuidant els fills, però és que això també ho diu la persona que jo puc tenir fent una tasca administrativa i cobrant 1.500 euros, que em diu el mateix. És que tinc que agafar jornada reduïda perquè el que no puc fer és pagar el meu sou amb un tercer que em cuidi les criatures, perquè no tothom té família que pugui fer-ho, no que estigui disposada, que pugui fer-ho, sigui per salut o perquè viuen en una altra ciutat o per lo que sigui. Per sort, amb aquests anys dels que estic parlant, han canviat moltes coses. Ara agafes un avió i està ple de dones. Ara vas a un fòrum com aquest i hi ha una pila de dones a la taula. Però us puc garantir que m'he tirat 30 anys anant a fòrums, i anant a conferències, i anant a reunions, i anant on vulgueu, i no hi havia ni una dona. I encara conservo alguna foto amb la que hi ha 30 o 40 homes, i va dir la Lourdes, que sóc jo, allà al mig fent el paper. Llavors, penso que entre tots hem de tirar-ho endavant. Lourdes, Però- la foto de l'altre dia de l'AVE, veu veure la foto aquella de la reunió de les 3 comunitats reclamant a l'AVE i al corredor mediterrani? No, En la sala aquella eren tot homes. La foto de però saps el l'avantguàrdia que era per passa, guardar-la. Elisabet? Que ningú Al final- ho entén. No, És- el pitjor és que ningú té el parisme, o sigui, ningú veu ni el fotògraf mateix, Ja, no, ni el no, diari no, té no cap se vergonya en n'entenen. publicar aquella foto, no ho estan veient sota el prisma amb el que ho estem No se veient. n'entenen. Perquè el primer que vaig veure vaig dir, o sigui, el futur de les telecomunicacions, el futur, estàvem parlant del corredor mediterrani, estaven parlant amb gent de Catalunya, era gent de la Comunitat Valenciana, eren gent inclús... Tot, i que escolteu, que al final ni home ni dona, simplement és representatiu de la societat, tot eren d'homes. Encara I ningú va fer cap no comentari al hem respecte. arribat, encara no hem arribat. Tinc una filla treballant fa 10 anys, en un ambient molt competitiu, està a Madrid, no se sap quan tornarà, té la filla a casa, és igual. Tot el que ho he explicat, és a dir, això no ha canviat. I quan la meva filla em diu és que fulanito, és que tal, és que no és lo mismo, mamà. És que jo em quedo treballant i ell se'n va prendre cafè amb el fulanito. Us doneu compte? És a dir, el jefe se van prendre cafè amb el fulanito perquè segurament parlaran de futbol. Vull dir, la camaraderia que hi ha entre els homes, Parlo molt de que futbol, envejo, no és una crítica, és que a nosaltres també ens agradaria poder tenir aquesta camaraderia entre uns i altres. Lourdes, incidir en un tema que és un problema global. Per favor. Però Ja callo. estic d'acord, perquè a més jo només em dedico a la medicina pública, jo no he fet mai privada, jo és un món que desconec, només el tinc, estic en aquest fòrum perquè a l'estar al Col·legi de Metges probablement i tractar aquests temes doncs he hagut de fer la reflexió sobre el que passa a la privada. Però jo sí que sé que no vaig fer privada i per què no em vaig fer. O sigui, jo no vaig fer privada perquè jo aspirava a tenir una carrera en el món de la investigació i la docència. I aquesta va ser la meva tria, que segurament gramatísticament vaig sortir perdent molt, però des del punt de vista personal era el que em resultava atractiu. Però no valorem prou el risc real. O sigui, l'atur mèdic és zero. Zero! Però és que en aquests pròxims 10 anys un terç de la professió es jubila. Ho sé. I si es jubilen vol dir que les que venen, que seran majoria metgesses, tenen la possibilitat de treballar al Clínic, al Mar, a Bellvitge, a Bellebron, i qui triarà si el que donen És estabilitat, és un horari fixe, és unes normes de conciliació. Qui triaran a la privada a fer 12 hores? Exacte. Qui triaran a operar a les 4 del matí? O a cobrar 8 euros la visita. Però també et dic una cosa, hi ha molts... Fa molt temps, en una de les xerrades al Sant Jordi de Viagusta, que coneixereu, on el doctor Petit va fer una xerrada espectacular, va venir en aquell moment el director de Planificació Sanitària de la Generalitat, que evidentment pertanyia a la meva generació,
a la generació dels que no ens vam poder especialitzar, a la generació dels que no vam poder triar una via assistencial després de lluitar 10 anys, i que amb gràcia em va dir que és que s'havia planificat molt malament. Clar, amb ell li va tocar en aquell moment aquell lloc. Però és que resulta que ara no n'hi ha pediatres. És que fa 30 anys que alguns sabem que no n'hi ha pediatres. És a dir, que el conflicte no és només de la dona, és un conflicte que anirà més enllà, perquè no s'ha fet una bona planificació de les necessitats del país, des del lloc que li tocava, des de l'administració. Jo crec que aquí hi ha la diferència de la privada. A data d'avui, si estiguéssim parlant de la sanitat pública, de les guàrdies, de la primària, de l'hospitalària, de la recerca, de docència, estaria aquí. Passa que jo crec que un dels objectius de quirúrgica, jo crec que seria una altra vegada de tornar una mica al nucli, seria, a dir, a veure, la privada. I la privada com a tal és una empresa, i com a empresa s'ha de saber reinventar, i ha de saber diagnosticar quins són els problemes actuals, quins són els de futur, on estem, quin és l'escenari, i a partir d'aquí adelantar-se amb idees creatives i innovadores. I n'hi ha moltíssimes, i el col·legi en el seu decàleg n'apunta unes quantes, però jo és que inclús m'aniria a buscar empreses de l'altre sector, d'un altre tipus de sectors on ja ho han viscut prèviament, i anar a mirar quines són, perquè n'hi ha moltes, d'alternatives. Dèiem de flexibilitat, dèiem de la telemedicina, dèiem de buscar per objectius, dèiem de buscar un altre tipus d'empatia. N'hi ha a fer. Aquí és on animo a la gent a que, que s'ho creguin que és una empresa, que és un altre problema. O sigui, la medicina privada és una empresa i com a tal, perquè la remuneració i la motivació i la consideració i el reconeixement dels professionals també es busca, com es busca en qualsevol altra empresa. Bé, a mi m'agradaria, penso que hem aconseguit l'objectiu, que era posar el tema sobre la taula, i que hi ha moltes més dones que volen parlar, i hi ha molta més gent, i el tema dona de si el que vulgueu. I també, en el fons, queda clar que la solució, si n'hi ha alguna, la solució, o el camí de les solucions, passa perquè ens impliquem tots. Els que treballem a peu d'això, els familiars que aguanten, les companyies, que tindran que buscar companyies, clíniques, metges i familiars, un altre rol, una altra manera de jugar. El projecte que hem fet servir fins ara, que és el que deia jo al principi, jo penso que està caducat, que hem de buscar un altre, i si no tenim una miqueta d'imaginació, o almenys, jo estic convençut que tenim moltes idees. Algunes són parides, algunes no són vàlides, però si no les diem, les desconeixerem. Per tant, s'han d'anar posant idees sobre la taula, i no sé si un brainstorming d'un dissabte, però jo penso d'un mes, un brainstorming igual donaria. I no arribaríem enlloc, no? La flexibilitat de la privada és que és petita, és molt més flexible, ha de saber fintar molt més ràpid. I si la privada no finta ràpid, la pública està avançant moltíssim. Per descomptat que sí.